Com en molts altres municipis d'arreu del territori, la crisi del coronavirus també ha fet aturar molts projectes que havien d'iniciar a principis d'aquest any. El projecte del Centre Cívic de Sant Jaume de Llierca, que consistia en reformar i ampliar l'equipament municipal, s'ha vist endarrerit a causa de la pandèmia. Per iniciar la reforma, s'havia de produir la compraventa de la nau adjacent, que permetria enderrocar el local de la brigada als seus propietaris d'origen francès i que no han pogut desplaçar-se al municipi. A nivell doncs, de projectes i de documentació, doncs, ho tenim força enllestit, i tant punt doncs, a partir d'ara, aquesta setmana, doncs, que també els ajuntaments, la part més d'exposició pública dels projectes i això, doncs, puguem doncs, tirar-ho endavant. Un altre aspecte que ha volgut destacar Cargol ha estat la gestió del Departament d'Educació en l'obertura de les escoles en aquesta fase 2 del desconfinament. Aquí el Departament ha fet una molt mala gestió de com reobrir, si és que s'havia d'obrir les escoles, que això pot ser un altre debat, però sobretot el moment de reobrir les escoles realment ho ha posat molt complicat. No s'ha planificat, no s'ha treballat i no s'han tingut en compte els ajuntaments. Les mesures de prevenció i de protecció hauran de ser iguales, vol dir que tampoc hauríem d'esperar, si s'ha d'obrir al setembre les escoles, esperar l'última setmana a treballar-hi.